Enguany, l'Escola de Música celebra el 180è aniversari i és per això que durant aquest mes d'octubre encara tenim disponibilitat de places en programes concrets que després el nou director de l'Escola de Música us explicarà, però sí que volíem ressaltar políticament que hi ha una aposta ferma per aquesta tarifació social perquè tothom que està cursant primària pugui accedir en aquests estudis, en aquest extraescolar, amb aquesta potència que la nostra ciutat brolla constantment pels carrers i pels festivals i pels mercats. Per tant, sapigueu això, que tenim places encara disponibles i que aquest mes d'octubre encara podeu venir a l'Escola de Música. Aquest any, com bé sabeu, celebrem el 180è aniversari de l'Escola de Música. És una fita molt important. L'Escola de Música de Vic és una de les escoles més antigues de Catalunya, la que més, d'àmbit municipal. Per això estem molt contents. I ens plau molt dir-vos que, si voleu, encara hi ha places disponibles, sobretot als cursos de primària. I, a més, a tots els cursos, a primer, a segon, a tercer, i de tercer, de quart, cinquè i sisè, es pot entrar a l'Escola de Música encara que no hagis fet música abans, perquè fem un grup, que hi ha un grup d'acollida, que podeu venir encara que sigueu una mica més grans, i podeu apuntar-vos a l'Escola de Música, i llavors a partir d'aquest grup ja us vehicularem cap al vostre grup que us correspongui. Per tant, animeu-vos a fer música amb nosaltres, perquè estareu amb l'Escola de Música, que és referent de Catalunya.